Passem doncs al punt número 6, que seria l'aprovació inicial dels pressupostos de la corporació, així com dels seus organismes autònoms per l'any 2003 i aprovació de la plantilla personals i de les seves retribucions. Senyor secretari i senyor interventor. Molt bé. Bé, doncs llavors l'interventor que faci un resum i després ja es discutirà. Bé, els pressupostos que es proposen són uns pressupostos en els que anem per capítols, en el que s'ha comptat el capítol d'ingressos, una disminució donada l'aprovació de la congelació de lo que són les taxes i impostos de les ordenances fiscals, pugen exclusivament el que puja l'IBI pel tema de la revisió cadastral. La resta d'impostos indirectes, les taxes també baixen un 36%, donat que aquest any no hi ha cap contribució especial com hi havia l'any passat. Bé, també es compten a la baixa les transferències que es reben de participació i tributs de l'Estat, donat que la situació actual fa que cada vegada ens envien menys diners, tant el que és des de l'Estat central com fons de comerç local, etc. Tot això fa que el que són els ingressos corrents que té l'Ajuntament se vegin disminuïts aquest any en un 8,20%. És a dir, 400 i escaig 1.000 euros menys d'ingressos que l'any passat. Pel que fa a les despeses, el capítol de despeses de personal, tal com ens marca la legislació vigent, s'han de mantenir idèntics als del 2011, no pot haver puja. Podria haver baixes, es permeten les baixes, però no se m'ha manifestat la voluntat de que el capítol de personal se disminuís. Per tant, se manté igual que el de l'any passat. Hi ha unes baixes molt importants en el capítol de despesa financera, tant el que són interessos de préstecs com amortització de capital dels préstecs, que baixen en conjunt un 38%. Degut a una amortització anticipada voluntària que s'ha fet aquest any de préstecs bancaris per un import entre amortització de capital i interessos de 1.250.000 euros. Això fa que l'any que ve el capítol d'interessos i d'amortització de capital baixi aquest 38% que comentàvem, el qual baixa sensiblement el que és la despesa de l'Ajuntament. Amb aquesta rebaixa de l'endeutament, passem la ràtio de l'endeutament del 2011, que es va tancar al 94%, el 2012 es tancarà al 82% i el 2013, amb les dades d'aquest pressupost, se tancarà al 75%, que és el límit legal que marca la possibilitat de tornar-se a endeutar sense cap problema. Pel que fa al capítol d'inversions, totes les inversions que s'han posat, que s'han contemplat, són inversions que bàsicament venen finançades per subvencions. Hi ha subvencions de FEDER, subvencions de PUS, subvencions de FEDER per el que són carrer en Sant Claver, carrer Sant Jaume. S'ha de fer la sol·licitud a FEDER pel seu finançament, i es contempla també inversió per la construcció de la residència, la construcció del punt sanitari del complex esportiu, que ve finançat pràcticament al 100% per la Diputació de Lleida, i a el que és la inversió per camins se destinen 140.000 euros. Aquests serien els números bàsics. Una reducció en el 8,20% del pressupost, manteniment de les inversions i la reducció en els ingressos. El capítol de despeses té la seva contrapartida en la reducció en la despesa financera. S'augmenta també l'aportació als patronats d'avis, a les escoles i llars d'infants s'augmenta un 15% respecte a l'any anterior. El patronat d'esports manté el pressupost idèntic al de l'any passat, i el pressupost del patronat d'avis s'incrementa per la banda dels ingressos amb una major aportació que fa l'Ajuntament. Molt bé, bona intervenció. Molt bé. Breve. No, pot parlar, que tenim temps. No, básicamente nosotros votaremos en contra, pero básicamente, viendo lo que se ha hecho este año, donde se ha hecho muchos jardines, muchos parques, muchos paseos, y teniendo en cuenta que tenemos la residencia de Avis, la Casa Clara, un museo que está cerrado, todo esto desde hace años. El año pasado además ya se habló de la residencia dedicada al Calés del Puos, que yo se apiga, no se afecte.
pues en fin, de momento votaremos en contra. El año que viene ya veremos. Molt bé, alguna altra intervenció? Iniciativa? No? Pues, senyors del PSC. Sí, nosaltres, el nostre grup no pot estar d'acord amb aquest pressupost. En principi hi ha l'al·legació que nosaltres vam presentar d'una taxa pública, se'ns ha denegat, per tant no és la taxa que nosaltres hem volgut que estés en aquest pressupost. Però tampoc podem estar d'acord en la transferència de diner públic de 18.000 euros a la Fundació Mas d'Ordal, una fundació que té capital públic i capital privat i que cada vegada que hem demanat veure els números per part de l'alcaldia se'ns ha dit que mai se'ns ensenyaran aquests papers. Tampoc no podem estar d'acord o no veiem enlloc cap partida concreta per acabar ni la Casa Clara ni la rehabilitació de l'edifici Pitàgores en el museu, no veiem les partides concretes. En la partida d'Arqueologia i Protecció i Patrimoni Artístic, fins al pressupost del 2012, anava una partida, per exemple, pujaven 79.000 euros, que anaven 50.000 de personal. Aquest any els diners de personal han desaparegut, suposem que deuen estar a la partida de... no sé, espera, ara no em surt la paraula exacta, la diré, a la partida de... Sí, d'Administració General. Llavors suposem que acabaran de fer unes feines i a partir d'aquesta persona o aquest sou passarà a fer Administració General. Tampoc podem estar d'acord en que es destinin 11.800 euros amb una televisió, amb el Macelles Televisió, una televisió que paguem tots i està al servei d'una sola figura, com el mateix en la revista Vilot, 10.000 euros per fer una revista en què no hi ha cap grup que estigui a l'oposició que hi puguem dir alguna cosa allí. Tot és equip de govern i alcaldia. Per tant, només amb aquestes partides nosaltres votarem en contra. Bé, els nostres grups sí que donen suport al pressupost. Penso que és un pressupost important. És un pressupost que ens deixa el deute, en gran part, un 87% del qual heredat, lo rebaixem al 75%, del 87% al 75%, és a dir, si CD l'any 2003, per cada 100 euros, 87 euros, ara ja només hi ha 75. Malgrat fent aquestes obres que estan més que visibles. Només aquest any 2012 hem rebaixat 1.250.000 euros. Això són més de 200 milions de pessetes, dels quals 605.000, 100 milions de pessetes, per voluntat exclusiva dels membres de l'equip de govern. 100 milions de pessetes. Hauríem pogut fer això, potser ficar-les en un altre lloc. No? Però com comprendrà, davant d'aquest panorama econòmic que es viu i que cada dia se sent a la tele, nosaltres, malgrat siguin fent coses que vostè, senyor Paco, el senyor González, no comparteix, i altres, evidentment, tampoc, que per això no dono suport amb aquests pressupostos, malgrat això, som segurament dels pocs ajuntaments que rebaixem 200 milions de les antigues pessetes l'endeutament, 1.250.000. I 605.000 perquè hem volgut. Us haguéssim volgut gastar amb el que haguéssim cregut més oportú. Per això us teníem. 100 milions ahir, 100 milions de pessetes ahir, damunt la taula. I els que som aquí vam dir, no, anem al banc i anem amortitzant el que en part del seu grup va generar en el seu moment, senyor González. Però no solament rebaixem el deute al 75%, vull recordar que el van tenir que pujar puntualment al 102%, i quan nosaltres diem que eren pont, que eren crèdits ponts, per tant ja diem que la nostra voluntat seria amortitzar-los, alguns grups aquí presents diuen que no, doncs veus, el temps sempre acaba donant la raó a qui diu, en aquest cas, la veritat, i així ha sigut. Bé, baixem impostos. Baixem impostos. Jo vull que mireu els diaris, que segurament que els mireu, a veure quin és l'Ajuntament que baixa impostos.
com per exemple l'impost de circulació, en un 3%, després que des de l'any 2008 estigués congelat. Ja el baixem. I tothom té un cotxe o dos a casa, la gran majoria encara, esperem que sigui per molts anys. No? El rebaixem. A més, diem que tots els cotxes que tenen més de 25 anys el deixaran de pagar. Per tant, els hi regalem. I a més, fem una cosa, tant el grup de Convergència i Unió com Esquerra Republicana, crec mega progressista, que diuen que tots els cotxes de caire ecològic no pagaran l'impost de circulació. De fomentar allò de l'ecologia. Però vosaltres hi voteu en contra. I la resta de les taxes hi posem l'IPC i ens mengem l'IVA, el 3%. Ens ho mengem. És a dir, van a càrrec de les butxaques, no ens els gastarem, l'assumim. En lloc de fer això potser podríem destinar a una altra cosa. Potser mirar a un servei que no és obligatori com les llars d'infants, hi podríem potser ficar això i pugem l'IVA, un 3%, només les escombraries, 3% de 500.000 euros, vostè faci els números. Però no ho hem fet, ho assumim nosaltres, ens ho mengem. I a més rebaixem l'endeutament. Però tot i amb això, que baixem l'endeutament i baixem impostos, resulta que fotem inversions, fem inversions. La nova residència d'avis, pressupostada en 4,5 milions d'euros. 4,5 milions d'euros. Portem executat 2.583.000, dels quals, d'aquests 250.083.000 euros, que això, no sé, 2.583.000 euros, que això ja no sé quan de fer 400 i pico milions de pessetes, perquè ens entenguem, l'Ajuntament n'ha ficat 7, 40.000 euros. Dels 2.600.000, per fer els números redons, 2.600.000 euros, nosaltres, l'administració, perquè això ho hem volgut, només hi hem ficat 40.000. El de més l'hem anat pigolant i l'hem volgut destinar aquí. O sigui, tot el més, subvenció. Per tant, 2.542.000 de subvenció. Dels 2.583.000. Però vostès voten en contra del pressupost, evidentment. Per aquest 2013 hi destinem el PUOS que tinguem pel 2012, que el passem al 2013. S'ha fet un decret per traspassar-lo. Un pla de serveis, una altra subvenció. 339.000 euros. Tinc l'interventor i el senyor secretari. Si dic alguna cosa que no és així, m'ho rectifiqueu públicament. Dels quals hi afegirem el pressupost a aquests 75.000 que vostè diu. Total, inversió inicial, dic inicial, perquè encara no ha començat l'any, per aquest 2013, de 414.000 euros. Tenim ja la previsió de poder executar, com a mínim, una fase de prop de 70 milions les antigues pessetes. 414.000 euros. I nosaltres hem ficat 13 milions de pessetes, 75.000 euros. Pel que fa el PUOS, el Pla d'Obres de Serveis, de la propera tongada, que diuen que sortirà al gener, ja en parlarem, que es calcula que podria ser que per inversió tinguéssim uns 600.000 euros, la voluntat de les 7 persones que formem l'equip de govern, ja els hi avanço, ja ho sabreu, és destinar-lo íntegrament la inversió, perquè l'altra part potser no ens la deixaran fer, a la residència d'avis. Amb la qual cosa hi ficarem 600.000 euros més sumat als 414.000. No per l'any que ve, perquè això segurament us ho donaran amb un seguit, no us ho donaran tot de cop. D'aquests 600.000, l'Ajuntament ha de ficar una part, com tots els PUOS, una part que pot arribar a ser 200.000 euros més, que és el percentatge que fiques, que com més gran el municipi, menys percentatge te donen. Ho dic perquè se situa el senyor González. Un municipi de 1.000 habitants li donaran un 90%, nosaltres ens donem potser un 75%. Total, pel pla d'obres i serveis, a part d'aquests 414 que ja estan pressupostats i per tant s'executaran,
ja tenim una previsió de ficar 800.000 euros més. Per tant, sumat això, entre el que hem executat i el que executarem en breu, perquè els preus ja venen marcats aproximadament, sobretot aquests del PUOS, dic aproximat els del PUOS, els altres no, farem una inversió total, si trobem la residència, amb una inversió ja de 3.800.000 euros, dels quals només haurem ficat 300.000 l'Ajuntament. Si vol podem repassar els equipaments que hi ha en aquest municipi, gestionat per vostès i per altres grups d'aquí, a veure si podem fer aquest número. Llavors ja veurem qui sap fer més números uns que els altres. Llavors ho irem mirant. És a dir, que dels 3.800.000, que són més de 600 milions de pessetes, només hi ficarem 50 milions de pessetes. Ho dic en pessetes perquè a vegades la gent s'entén millor. D'acord? Gastarem 600 de subvencions i només hi ficarem 50 de l'Ajuntament. Amb el tema de camins, fem una inversió que incrementa un 90% en relació a l'any anterior, a l'exercici anterior, un 90%. En polítiques socials, no? Això és una cosa que les administracions no podem ser alienes a la situació que se'ns ha creat entre uns i els altres. No? L'Ajuntament fa un increment del 13%. Sí, més calés, un 13% més. Residència d'avis, etc. Pel que fa a l'aportació només per la llar d'infants, fem una aportació per aquest any, un increment del 22% en relació al curs anterior. Un 22%. I ja ho dic, una llar d'infants que no és obligatòria. No estem parlant, no és el curs obligatori. És un servei extraordinari que l'Ajuntament dona, però no és obligatori. Estem destinant aquí un capital increïble, són molts diners, estem parlant d'una quantitat anual increïble, per subvencionar unes hores que no són lectives, no estan reglamentades. Però ho fem perquè hi creiem, perquè després aquest equip de govern, després de molts anys quan nosaltres estàvem a l'oposició, i que no se'ns feia cas, nosaltres vam fer una residència d'avis, perdó, una llar d'infants. I van fer una inversió de 300 milions de pessetes, 1.800.000 euros, dels quals 1.600 també eren de subvenció, mira per on ve. Per tant, polítiques socials. No solament amb això, sinó que, a més, han triplicat gairebé els membres de la brigada d'obres. Superarem les 20 persones. Gent aturada del poble, gent que ja només cobra 400, 500 euros al mes, famílies, com nosaltres d'aquí, que us faríeu potser més de creu, de la gent que ens ve a demanar feina, que són un drama increïble. Malgrat això, nosaltres contractem 20 persones més per complementar-los aquest dèficit que tenen de nòmina. Si cobren només 400 o 500 euros, a veure si es podem ajudar per poder pagar la calefacció potser d'aquest hivern, o potser comprar una tableta de torró als seus fills. Això ho fem nosaltres. Ell, no s'ho perdi, va i l'INEM, el sol Ajuntament que ho ha demanat, per aquest curs, el sol Ajuntament. I n'hi ha de tots els colors, però el que ho ha demanat és l'Ajuntament d'Almacelles. Ja s'ha acabat, ja no ho podem demanar, que ja ha acabat el tema. A la gent gran, que és el que passa moltes vegades més dificultat, sobretot perquè els socialistes van congelar les pensions i vostès només els han incrementat una misèria. Ells els van congelar i vostès pugen un o 2%. Encara potser han fet una mica millor que els altres, però és igual. Què han fet nosaltres? Escolta, si hi havia 200 persones que es beneficien del 50% de la bonificació de la taxa d'escombraries, ara el que hem aprovat aquestes ordenances és que vostès han votat en contra, podrien ser 400 persones les que es puguin beneficiar. Un dèficit d'aquest 50% no ens ho regalava l'empresa concessionària i molt menys el Consell Comarcal. Nos ho hem de menjar nosaltres, com puguem. Nos ho hem de buscar com puguem, perquè si baixem impostos, aixuguem el deute i em dirà vostè. Per tant, hem baixat impostos o els hem congelat. Hem rebaixat entre aquest any i l'any que ve ni menys ni menys que més
perdó, un 27%, per ho dir exacte, caram, un 27% l'endeutament d'aquesta institució. Un 27, Busqui'm una, vulgui, que hagi agafat i en 2 anualitats hagi baixat un 27% el seu endeutament. Sí, la trobarà, al Macelles. Hem triplicat els llocs de treball i farem unes inversions per l'any que ve de gairebé 200 milions de pessetes. Generar llocs de treball. Aquestes empreses del nostre poble, que no tenen llocs de treball. Però és que, a més, aquests calés, a més, no els gastarem dels nostres, perquè, clar, ara sí que ens podem començar a endeutar si volguéssim, perquè ja hem arribat al 75 i ens podem endeutar. Però no estem en aquesta línia, estem per anar rebaixant. Bé, totes les inversions que estem parlant, quasi bé totes, per no dir totes, són de subvencions. Estem molt clar bé, carretera de Sucs fins aquí al Casal, si ens donen el FEDER, el farem. Si no, doncs no el farem. És aquella subvenció, que potser haurem de buscar els calés per fer-ho, perquè després no es tornen a cap de 2 anys, que és el que hem cobrat ara i hem amortitzat. I així podríem seguir tot el punt de sanitari, etc. Ara hem de canviar la bàscula de lloc. Per què? Perquè hi ha una gent que viu en una zona del municipi que n'està fart de decidir passar els camions carregats de bestiar. Bé, ho hem de fer. Per tant, en tot cas, els grups que formen l'equip de govern hi votarem a favor. Senyor Torres, vostè li diu de somiar amb aquest tema, perquè sempre ens parla del tema del patrimoni, sempre està... Bueno, faigui, escolti, cada un té les seues d'això, no? Escolti, el personal en qüestió cobra menys de 30.000 euros. Per tant, ja està bé de ficar els seus fulls que reparteixen, ja està bé de parlar quantitats que no ho són. Aquesta persona no supera els 30.000 euros. I no se l'amague, si està al capítol de personal segurament. Però per evitar que algú facin demagògia, com sempre, perquè llavors hi fiquen tot, hi fiquen la subvenció per les façanes dels nostres veïns, hi fiquen les subvencions que tindrem per l'arqueologia que ens paga el Departament de Cultura, i ens fiquen el sou de la persona en qüestió, hi fiqueu un gran pack per vestir-ho bé, i vinga, 60.000 euros per aquesta senyora, clar, vinga, va, aquí sucarem pa tots, vinga, que bo. No. Menys de 30.000 euros, que li dic una cosa, que aquest sou és superat i igualat per una gran majoria dels tècnics del mateix Ajuntament. I no perquè ho decideixi això l'alcalde ni l'equip de govern, sinó que ve regulat, i vostè ho hauria de saber això, nivell A, nivell B, nivell C, etc. Per tant, és aquesta la quantitat. I ja està bé de dir quantitats que només serveixen a vostè, suposo, però no sé per què li serveixen, en veritat. Bé, un torn d'intervenció i passem a la votació. Vol intervindre, senyor González. No, básicamente, pues la residencia de Avis, si esto se cumple, pues hombre, ya me parece bien. Tenemos la Casa Clara, que está ahí también un montón de años, y un museo, ¿no? Que no se sabe bien para qué sirve, no se sabe bien para qué está, porque hace muchos años que está el edificio, tal cual, pero yo nunca lo he visto abierto. No he visto a nadie que lo pueda visitar, ¿no? En fin, que está muy bien lo que ha dicho, pero también hágase cargo de que hay cosas que yo creo que antes de hacer más jardines y antes de hacer más paseos y cosas de este estilo, pues hombre, también hay que tenerlos en cuenta, ¿no? Que yo no sé para qué están. O sea, no sé para qué se han empezado, quiero decir. Que es por donde voy. Si lo de la residencia de Avis que usted dice es cierto, pues yo sinceramente me alegro. Porque a ver si se puede acabar y que sirva para algo de lo que se ha hecho en el pueblo, ¿no? Pero vamos, la Casa Clara lo mismo. Otra cosa que le hemos pedido a los grupos de la oposición, que es obligatorio y que nos tendría que conceder, es un despacho para que cada grupo político pueda tener su propio despacho en el ayuntamiento o en alguna dependencia de él, ¿no? Cosa que tampoco se ha hecho nunca, ni se plantea siquiera, ¿no? Vamos, que más bien se niega tajantemente. No hay sitio, se ha acabado, vamos a por otra cosa, ¿no? Es que... Bé, jo contesto ràpidament.
quan vostès governaven, la veritat tampoc n'hi havia puesto, i jo ara ho entenc que no hi havia. Quan vostès governaven, vostès amb els socialistes, quan nosaltres ho demanàvem, diuen, és que no hi ha lloc. I la veritat, jo també ho qüestionava, però quan he arribat a l'Ajuntament dic, és veritat, no hi ha lloc. I per tant ho sento. No n'hi ha. Ara, el que sí que li hem dit, senyor Pasqual, que vostè, González, perdó, si necessita una sala per reunir-se, perquè suposo que no us dicen cada dia, vostè pot demanar perfectament l'oficina que tenim en aquest cas, l'espai, el CAU, que es coneixia antigament, no? Per poder reunir-se, és que no passa res. Vostè diu, passat demà, la setmana que ve, me vull reunir, doncs vostè ha anat a buscar la clau i li dixem, no hi ha cap de problema per reunir-se. A vostè no se li negui un espai per reunir-se, només faltaria. Vostè té, una cosa és tenir un despatx fixe, no, perquè llavors serà telèfon, serà ordenador, clar, i m'hem dit que estem apretant, rebaixant deute, no estem fent més despeses, fer un despatx, tal o és, que això és un dèficit, això és un calés de gastar. No sé si és molt important la tasca que vostè pot arribar a fer per tindre un despatx permanent les 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Vostè vol un espai per reunir-se? El té, i això li va dir, vostè i els altres ja el tenen. La Casa Clara, mira, escolta, la Casa Clara... està tot pressupostat, tenim la subvenció, tenim tot, s'està fent un plec de condicions per adjudicar-la. Per què no l'han fet abans? Perquè, senzillament, ens anava millor per als nostres números a traçar una mica. Per què? Així podíem baixar deute. I la Casa Clara no li vindrà d'un mes o dos, potser. Però rebaixem el deute, perquè, com li ha dit l'interventor, la quantitat de calés que ens estudiarem de diners, l'Ajuntament, amb interessos, és brutal. No, però això nosaltres, que som aquí els que votem a favor, no vostè que votem contra, nosaltres que votem a favor, a rebaixar deute i a rebaixar interessos, perquè si els queden els bancs no els podrem gastar aquí el dia de demà. I si vostès tornen a governar, tindran la gran sort, en aquest cas, que no se'l trobaran al 87%, se'l trobaran molt més baix, cosa que us donarà molt més empaque, molt més possibilitat potser de fer coses i lluir-se. Els jardins, i això que vostè comenta, si estem parlant del xocolate del loro. Escolti, vostè m'ha comentat la zona del passeig de la Mercè. El passeig de la Mercè no us han gastat ni 6.000 euros. I els arbres no us ho subvencionaran des de Medi Ambient, en aquest cas. I tot això, imagina't, si estem parlant de 6 o 10, al final que sigo 15.000, m'és igual. Perquè aprofitem els bordillos, fem tota aquesta... fem una reforma sostenible. Perquè dos locals puguin tenir la possibilitat de poder muntar terrassa. Per tant, promoció econòmica, estem d'acord? Sí o no? Promoció econòmica, perquè algú pot ser que passarà i dir, aquí una terrasseta m'ha sentat a fer unes olivetes i un martí, no sé, o el que sigui, un cafè. I vostè això està en contra de fer-ho, això. Vostè està en contra que tot aquell barri d'allà pugui tenir uns gronxadors perquè pugui portar el fill o els nets a aquell barri d'allà que no tenen res, perquè mai se va per veure en aquest poble que tingués un espai públic. I ja el tindran. Sí. Vostè ara s'ha manifestat que està en contra. Per tant, les coses com el que són. Bueno, clar, és que, escolta, jo el puc entendre. L'oposició ha de tocar campanes. A veure, és normal, vostès han de demanar la lluna, i com la lluna sap que no la donaran, doncs que dolent que és l'equip de govern de demanar una cosa que no toca. Bé, i per acabar, el museu ja l'acabarem. Si no és un tema, està a les últimes, però no és un tema vital. És un tema important, pel que nosaltres creiem, l'equip de govern, per la seva transcendència i pel que nosaltres entenem que pot jugar dins d'un territori. La prova és que hi ha molta gent que ja ens visita. Per tant, això és així. I pel que fa als números, que vostè comentava abans, senyor Torres, escolta, jo no li he dit mai aquestes paraules tal com vostè acostuma a ficar les paraules a les persones. Jo no li he dit mai amb aquest to. Jo sí que li he dit que vostè és una fundació, en aquest cas privada, que vostè al seu dia, vostè, en aquest cas vostè, senyor Torres i Arnó, vostè se'n va encarregar des del Consell Comarcal perquè el Consell Comarcal retirés la subvenció a la fundació del museu i no pagar el deute. Vostè, 6.000 euros que es deu dels del Consell Comarcal de l'Ajuntament al poble del Macés i que vostè se'n va encarregar de treure. Sí, el que passa és que se'n va anar al lavabo al moment de votar. M'entens? Això és així. No és... Sí, senyor. Vostè formava part del equip de govern del Consell Comarcal, senyor Torres, sí o no? Sí. Vostè era portaveu del Consell Comarcal del seu grup, sí o no? Vostè va votar, sí o no? Vostè està d'acord amb la línia del Consell Comarcal? Vostè s'hi va negar alguna... Mira, li vaig dir més. És que li vaig dir més. Escolta, li vaig dir més. Vostès
el que fan és incomplir un conveni. Vostès incompleixen un conveni, i això s'ha dit per activa i per passiva. Sí, vostè incompleix un conveni perfectament i són 3.000 euros a l'any que vostès no paguen. I vostès van encarregar al ple, quan vostè governava, de deixar aquest conveni sense efecte i, per tant, retirar 3.000 euros al poble d'Almacelles. Però és que, a més, si vostè va veure els números, és que, a veure, el Consell Comarcal sigui sent patró de la Fundació. I com el Consell Comarcal pot ser patró, pot veure la documentació en quan la demani. El que passa, i també li dic, en quan el Consell Comarcal, que no ho farà, perquè no encarregaran vostès que sigui així, que no ho demani, li dic, cap problema, aquí tens els números. Si els números els coneixen perfectament, si no hi ha cap de problema. Ara, si vostè vol que li ensenyi els números, jo li ensenyo, si no hi ha cap problema. Ara, abans pagui el que deu. Molt bé. A veure, senyor Ibarz. I amb això acabem. Perdó? A veure, senyor Ibarz, anem per parts. Primera, el conveni del Consell Comarcal fica que els diners se donaran al moment en què el museu estarà en funcionament. Està en funcionament el museu, sí o no? Ja que li agrada fer aquestes preguntes, sí o no? No. Senyor secretari, sisplau, m'agradaria que anotés exactament tal com està dictant. Sí, no, no tinc cap problema. No, si no té, no, és que el poc sempre ho haurà rectificat. No. Seguim. Segon, vostè aquí, cridant d'aquelles maneres que fa, cridant i faltant al respecte, com és normal i habitual amb vostè, va dir que mai ens ensenyaria aquests números, un dia que cridava per aquí al Montple. Això també és veritat? Hi havia gent, el públic, o ara tampoc té memòria, com no té memòria, quan va dir... No, ui, per favor. Quan vostè estava a l'oposició, votar en contra dels pressupostos, també votar en contra del poble d'Almacelles? El tema de l'arqueologia, mire, aquí hi ha una cosa. Jo li he dit, el 2012, amb el tema d'arqueologia i protecció patrimoni històric, jo li diré les partides. La partida del 2012 era 74.923 euros i ficava personal 49.843, despeses corrents 8.080, premsa 60 euros, atencions protocol·làries 10 i treballs realitzats a altres empreses 8.000. Al pressupost del 2013, 29.070 el total. Manteniment 1.000, premsa 60, protocol·làries 10 i treballs realitzats a altres empreses 8.000. Preguntem, si el personal ha desaparegut d'aquí, a on està? Punto pelota. Vostè contesti el que vulgui contestar, però no vagi divagant ni dient coses que no són. Tercer, home, amb el tema de la residència li ha faltat dir que aquells dolents socialistes que han mantingut el no sé què dels jubilats que no li han pujat el tal són els que a través del Plan Zapatero li van donar els diners perquè vostè comences a fer la residència. Tant li costa de dir que van ser els dolents socialistes, només cal que digui el govern del PSOE li va donar aquests diners perquè vostè fes la residència. Llavors, el de més, bueno, vostè va dient el PUOS encara no ha sortit, el FEDER encara no ha sortit, els diners que vostè ha dit de unes subvencions, no sé què, jo a l'apartat d'ingressos del pressupost, jo no els he vist aquests diners. Per tant, vostè ha fet el pressupost que vostè creu convenient, per l'equip de govern creu convenient. Possiblement els altres grups que estem a l'oposició haurien fet uns pressupostos diferents pel poble d'Almacelles. Per tant, no és anar en contra del poble d'Almacelles, sinó és gestionar els diners d'una manera o d'una altra, o fer unes inversions o fer unes altres. Per tant, li torno a dir, si vostè està bé quan estava a l'oposició, que també feia uns que segons vostè no feia mai res, però Déu-n'hi-do, el que muntava, si li hem de treure el llistat, podem estar hi tota la nit, vostè hi votava en contra i no s'acabava el món. Bueno, s'acabarà potser a finals de desembre, no? Però no s'acabava el món. Per tant, si ni vostè anava llavors en contra, ja li dic clarament, vostè no hi anava en contra, vostè volia les seues idees que es poguessin ficar en un pressupost. Pues nosaltres li diem el mateix, nosaltres votem en contra d'un pressupost que no l'han fet i que nosaltres hauríem fet possiblement un pressupost d'una altra manera. I aquí s'acaba el tema. No busqui matxets a les fosques, que no n'hi ha. Senyor Torres, ja ho sabem que vostè l'hagués fet d'una altra manera. És que hem estim l'experiència, i com ho va deixar també. 87% d'endeutament, 87% d'endeutament, 3 milions d'euros per a aquest sant edifici sense cap subvenció. Això és el que hi ha. Senyor Torres, el senyor Zapatero li va dir a les administracions locals: jo us dono els diners, que ara veurem el temps que estem per abonar-les, perquè llavors nos han anat retallant les aportacions de l'Estat. Per tant, nos va donar un camí i llavors nos retallen les aportacions de l'Estat. Això per anar a recompensar. Però bueno, ja li accepto que nos ho va donar això el senyor president del govern, el senyor Zapatero. Jo no he criticat mai. Potser les poques coses que potser va fer bé aquest senyor.
Jo no he criticat mai que el senyor Zapatero doni escales per les administracions, al contrari, ojalà ho hagués fet cada any, aquest i el que hi ha actualment, en lloc d'anar escurçant. Això no ho he negat mai. I ho dic públicament, no ho he negat mai, al contrari, ojalà l'actual Rajoy seguís donant aquestes aportacions als ajuntaments per poder fer equipaments, això sí, potser assenyats, perquè n'hi ha alguns processos se'ls han gastat en no sé què, però ja s'ho faran. Però, senyor Torres, el senyor Zapatero ens dona uns diners per fer el que nosaltres haguéssim cregut oportú. Haguéssim pogut fer places, com molts han fet, haguéssim pogut fer no sé què. Qui decideix que aquests diners seran per una residència de noves avis són nosaltres, no el Partit Socialista, no, nosaltres, amb uns diners dels espanyols, i que aquest senyor gestiona, i que són, suposo, de tots, dels catalans, un 20%, que és el que portem nosaltres al PIB espanyol, no? Però el mateix que jo li reconec, senyor Torres, que el Zapatero va fer bé això, i li reconec aquí, espero que vostè també sabia reconèixer que és gràcies al nostre grup que la legislatura passada va decidir ficar-lo aquí. No, però vostè no ho ha dit, això. Escolta, ha sigut gràcies a aquest senyor que han anat aquí els diners que haguessin pogut anar a un altre lloc. No, vostè no ha fet això. Vostè, a més, votar en contra de l'ocupació dels terrenys, però votar a favor d'un projecte que no hi cabia al terreny que vostè demanava, que tampoc era... Bueno, és igual, no tenim la discussió aquesta, perquè ens perdríem. Però vostè va votar en contra que poguéssim ocupar els terrenys per poder fer la nova residència quan el rellotge ens apretava. Però, que quedi clar, els diners que arriben a l'Ajuntament són nosaltres que vam decidir si van aquí o van allà. I aquest és mèrit nostre, no el seu, que vostè votava en contra. Bé, passarem doncs a la votació dels pressupostos. Vots en contra dels pressupostos, 2 del Partit Popular, 1 d'Iniciativa i 2 del partit del PSC. Per tant, són 5 vots en contra, vots a favor, 6 de Convergència i Unió i 1 d'Esquerra Republicana. Queden aprovats els pressupostos per l'any 2013.